A la Devesa del Saler han començat les obres per a instal·lar els canons antiincendi per a protegir el parc natural. En una primera fase en seran 8 i estaran operatius al març. Estaran col·locats en unes torres i s'activaran quan detecten altes temperatures. S'han pensat com a sistema de defensa i de primera resposta fins que arriben les dotacions de bombers més pròximes. A la llarga seran una 50 els que estaran escampats per la Devesa, prop dels punts amb més població. Estos canons eren una llarga reivindicació del veïnat i més després dels incendis provocats fa 2 setmanes. 6 torres seguidas equivalen a un hidroavión por minuto. Eso es un sistema de protección muy alta de esta zona. No solo se trata de intentar minimizar el impacto de un incendio, sino fundamentalmente de prevenir los incendios, de refrescar las zonas en los momentos de altas temperaturas. Molt tranquil·litzador per a tots els veïns per lo que suposa. És una primera mesura contra els incendis, perquè hem patit molt estos dies darrere, i protegir la Devesa.